està ploguent, avui és el dia de la dona i el Castelló van a tindre un dia passat per aigua. No passa res, en València va lluir el sol, tenim 53 graus, lo normal per a aquesta temporada. En Alacant veiem que ve un front de núvols que poquet a poquet, a mitjà de vesprada, arruixarà un poquet per a refrescar els 53 graus.